Algú vol treballar? És clar que volem treballar. On hem d'anar? Al comtat de Tovaris, és cap al nord. A collir fruita. Fa els contractes vostè? Doncs sí, me'n cuido jo. Quan ens pagaran? Encara no us ho puc dir exactament. Suposo que uns 30 centaus. Per què no ens ho pot dir? Vostè contracta la gent, no? És veritat, però encara no s'ha fixat el preu. Potser serà més o potser menys. Molt bé, jo vindré. Ensenyi'ns la llicència per contractar. Si escriu un contracte que digui quin dia i quan cobraré i el signa, jo vinc. No siguis espavilat. Porto el meu negoci com vull. Tinc feina. Si la voleu, molt bé. Si no, us quedeu aquí asseguts i ja està. Ja he caigut 2 vegades en això. Potser necessita 1.000 homes, però n'agafa 5.000 i els paga 15 centaus per hora. I nosaltres ho acceptem perquè tenim gana. Si vol llogar algú que fixi un preu per escrit en un contracte, que us ensenyi la llicència. No pot llogar ningú si no té un permís legal. Joe. Un agitador. Que l'havies vist mai abans? Em sembla que sí. Em sembla que el vaig veure rondant per aquell aparcament que van robar. Sí, segur que era ell. Puja al cotxe. Per què? No el poden detenir. Si tornes a dir res, hauràs de venir tu i tot. Sisplau, no feu cas dels buscarraons. Feu les maletes i veniu cap al comtat de Tovaris. Au, puja.